Estic aquí en representació dels alumnes del programa universitari de gent gran. Ha arribat el nostre moment de graduar-nos. Després d'aquests anys d'estudi, arribar al final d'aquest camí, que ha estat intens i molt interessant. Ens ha aportat coneixements que ens permeten continuar la nostra vida d'una manera activa. Primer vull felicitar totes i tots els alumnes que es graduen avui. Primer de tot, a les meves dues companyes de curs, amb les que he compartit tantes vivències, moments, sortides, treballs, hores de classe, sempre estaran a la meva memòria. Segon, a les i als alumnes de treball social i educació social, us heu format durant aquests anys i ara sortireu al món exterior per posar en pràctica els vostres coneixements, per poder ajudar tantes i tantes persones que ho necessiten tan urgentment. Jo us aplaudeixo de tot cor. La meva felicitació també als graduats en màsters i postgraus que heu triat aquesta universitat per continuar amb la vostra formació. Agraeixo a totes les professores i professors que durant aquests anys ens han tingut com alumnes per la seva paciència i bona feina. De tots ells ens en emportem el millor. Vull remarcar-ne dos. La meva professora de filosofia ha estat un autèntic plaer ser el seu alumne, trobaré a faltar les nostres controvèrsies. I el meu professor d'Història de l'Art, per ensenyar-me que l'art s'ha de veure no només amb la vista, sinó amb una visió crítica que m'ha permès apreciar tants matisos ocults que no era capaç de veure. Però també el meu més sentit condol pels alumnes que després de la cruel pandèmia de Covid ens han deixat. Us trobarem a faltar sempre. Quan se'ns va comunicar la nostra graduació per part de la Rat Garcia, directora del PUC, les meves companyes em van indicar que elles delegaven en mi fer aquest discurs, però que també volien transmetre les seves paraules. De la meva companya Isabel Devesa, tres alumnes del col·lectiu de la Fundació Pere Tarrés, programa universitari per a la gent gran, hem arribat a culminar els 18 crèdits que demana el centre per aconseguir un diploma que confirma un interès i entusiasme pel coneixement en matèries d'humanitats. Tot el grup d'homes i dones que ens hem reunit cada dilluns i dimecres a classe durant uns anys tenim un esperit progressista i liberal per encarar el món del futur, per no quedar enrere, que les noves generacions ens parlin i ens demanin opinió, i per poder seguir tenint les nostres opinions actualitzades. Hem trobat un professorat immillorable que han fet l'esforç d'adaptar els continguts de les matèries a la nostra edat, sobretot demanant a cada alumne el millor de nosaltres, però sense obligar, i que ens han ajudat a que la nostra tercera edat sigui l'edat daurada, plena de llum i il·lusió. També el personal tècnic i administratiu han col·laborat molt perquè les mancances de coneixements informàtics d'alguns de nosaltres no fossin una barrera per a poder seguir aprenent, sobretot en el temps del confinament derivat de la pandèmia. El nostre lema és el cervell en marxa. Si el cervell funciona, l'energia que dona el raonament sempre estarà vigent. Pobreta. Ja acabo. Señor rector, estimados profesores, queridos compañeros, buenas tardes. Les agradezco que me hayan dado la oportunidad de tomar la palabra. Es todo un honor para mí. He sido alumna durante 4 años de esta universidad, del que hoy es un día tan especial. He de confesarles que ha sido para mí una experiencia extraordinaria, que no voy a olvidar. Me llevo el mejor recuerdo del programa y de mi paso por esta prestigiosa institución académica, y ello por varias razones. Primero, por el excelente plantel de profesores y profesoras de las distintas asignaturas de humanidades,
Ellos nos han instruido y guiado con sus conocimientos, su buen hacer pedagógico y su proximidad con todos nosotros, los alumnos. Nos han dado las herramientas necesarias para dilucidar con argumentos los complejos problemas de hoy. En segundo lugar, no olvidaré haber tenido la ocasión de conocer y tratar a mis compañeros de amistad, que espero dure muchos años más. He aprendido de ellos conversando sobre los temas de la clase y de tantas cuestiones del mundo actual que nos atañen y preocupan. Pues somos y nos sentimos activos en nuestra sociedad y estamos dispuestos a seguir preparándonos en ella. Dijo Flaubert, y lo recuerda también el filósofo Norbert Bilbeny, la educación es una tarea para toda la vida. Creo que nosotros somos una muestra de ello. Para mí ha sido muy importante, en particular, poder adentrarme en la filosofía, el amor a la sabiduría, que me ha abierto el campo al conocimiento y me ha ayudado a ser mejor persona. Por último, me llevo el mejor recuerdo de este paso por nuestra universidad, por la amabilidad con la que siempre nos ha atendido su personal técnico y administrativo, sin el cual no hubiéramos tenido un ambiente tan propicio al trabajo y acogedor. I arribo al final d'aquest discurs, donant les gràcies per la vostra atenció i continuem amb aquest acte.